Hola, benvinguts i benvingudes. Abans de res, disculpar-me perquè no he pogut estar amb vosaltres avui aquí a la Fira Semilló. Estic a punt d'estrenar una obra una obra de teatre i no m'he pogut escapar, però bueno, espero que la xerrada que estem a punt de realitzar, els límits estan a la teva ment, us agradi i us valgui la pena encara que sigui de forma virtual. Um, Aquesta xerrada jo sempre ho dic i sempre ho explico, que és una xerrada que el que no pretén és alliçonar ningú. És una xerrada que el que pretén és intentar explicar una història que és la meva història i que hi haurà algú que pensarà, hosti, aquest és un pesat, no fes falta que algú hagués pensat en ell per invitar-lo. I hi haurà algú que pensarà, hòstia, aquests aprenentatges a mi em serveixen, no? Doncs els que pensin que no els servirà per res, només tranquils, només perdran una hora i quart de la seva vida, i els que pensin que realment els hi ha servit per alguna cosa finalitzar la xerrada, doncs crec que se'n recordaran de mi, no? Però és un risc que sé que corro i intentaré que es faci el més amè possible. Qui sóc? Perquè molts de vosaltres us deveu plantejar qui és aquesta persona que s'està dirigint a nosaltres, no? Doncs bé, jo sóc en Marc Boixaderes, vaig néixer l'any 99, per tant tinc 22 anys. Soc un, soc un noi inquiet, amb moltes ganes sempre de fer coses, i l'any 2016 vaig iniciar un projecte que es diu Posa un discapacitat a la teva vida, que és un projecte que el que pretén és reivindicar i fer pedagogia de la discapacitat sempre a través de l'humor, no? I una de les coses que quan m'estava plantejant el projecte em va cridar molt l'atenció és que sempre, quan el tema de les persones amb discapacitat i el treball, és un tema que sempre està com de més a més, és a dir, que no estem integrats a dintre del que és el mercat laboral, no? Pròpiament dit. I això em va cridar força l'atenció i aleshores vaig crear una xerrada que es diu Els límits estan a la teva ment, doncs per explicar una mica tot el que, segons el meu punt de vista i segons el que jo crec, podem aportar, ja sigui a través del 1,50 de la meva cadira o ja sigui des d'on sigui, no? Quan em referia a 1,50 de la meva cadira no em referia assegut a la meva cadira, no em referia que la meva cadira fes 1,50. Cosetes. I soc un noi amb paràlisi cerebral tetraplégica espàstica, que sona fatal, però ara veureu que no és tant, i que ara mateix està com una mica en un món que no és el seu, que és el món del teatre. El món del teatre és un món que m'apareix gràcies una mica gràcies al tema que us he comentat abans, dels monòlegs d'humor a través de la discapacitat, no? Hi ha una directora que em veu i em diu Marc, vols venir amb mi a fer una cosa al Teatre Nacional? A partir d'aquí vam començar a treballar, no?, amb la Clàudia Sabó, que és com es diu la directora, i vam treure Mare de Sucre, que segurament alguns de vosaltres us sona d'haver-la sentit, perquè la veritat és que ha tingut força èxit. I abans que em passés tot això, que ha estat una autèntica bogeria, el que jo estava fent i que quan acabi de passar tota aquesta bogeria amb la qual em trobo ara, espero poder reprendre, és primer de periodisme, no?
jo sempre he estat una persona que sempre ha volgut reivindicar i per això vaig pensar en donar veu a les persones amb discapacitat a través del periodisme. No? Clar, una mica aquesta diapositiva és el meu marc mental, d'on parteix el meu marc mental per creure que realment ens mereixem, o sigui, quin és el meu marc mental i quin és el marc mental de la xalada en general. No? Parteixo de tothom són dues frases que va dir un dels meus professors a l'escola de primària, no? I aprofito també per reivindicar que els inicis d'una persona són molt, molt importants perquè marquen molt el caràcter d'aquella persona. Per tant, segurament si jo no hagués rebut aquestes dues frases, o si els meus pares, en aquest cas, no haguessin rebut aquestes dues frases, no haguessin tirat pel camí que jo he tirat, no? I el marc mental d'aquesta xerrada que us deia és tothom es mereix una oportunitat i els discapacitats formen part de la societat i per això volem persones com en Marc. Aquestes dues frases, la segona no l'he dit jo, sinó seria una mica de cregut, no? I la primera tampoc són d'un professor que era en aquell moment el director de l'escola on els meus pares van haver de canviar perquè no van trobar una altra escola que... Us presento una miqueta el meu marc mental de la xerrada, que és tothom es mereix una oportunitat i els discapacitats formen part de la societat i per això necessitem persones com en Marc. Lògicament, la segona frase no és meva, sinó que la segona frase és d'un professor. És molt important els inicis perquè crec que marquen el futur d'una persona, no? I aquest és el meu marc mental, bàsicament, perquè els meus pares també m'ho han inculcat així i crec que és important i de rebut que jo els hi torni. No? Bé, els començaments mai són fàcils, no? I en el meu cas, una mica menys, no? Perquè, lògicament, el naixement ha de ser sempre un moment de joia, un moment de disfrutar, i en el meu cas va ser un moment de supervivència, no? Jo aquí he posat com a valor, que em sembla també un valor molt important per una empresa, no? Que és el valor de prioritzar a vegades les coses, no? Perquè, clar, qualsevol pare o mare que ens estigui escoltant avui aquí, no? Sabrà que al moment del naixement, no? Una de les coses que tens tu per decidir si tot ha anat bé és, bueno, li poso un gorro, no li poso un gorro, li trec el gorro, què faig, no? I la cosa era que els meus pares, pobres, no estaven per gorros, no? Jo havia nascut, no havia cap prematur, també. Per tant, ells van saber prioritzar en aquell moment el que era important, no? I en aquell cas era la meva vida, no? El que estava en joc, per tant, vam deixar tota la resta de coses i es van centrar en el que era realment important. No? Prioritzar, que crec que és un valor molt important per qualsevol empresa. No? També és veritat que allà d'on vinc jo, un dels valors que tampoc és negociable és la lluita contínua. I per què ho dic? Perquè la meva família es va haver de canviar de casa per poder-me escolaritzar a l'escola que volien. És a dir, jo venia de... O sigui, jo soc nascut a Terrassa pel tema de la prematuritat, però veníem de Manresa. Llavors, a Manresa no vam trobar
cap escola que em volgués acceptar tal i com era jo, amb la meva discapacitat i tal. I llavors la meva tieta, que vivia a Fonollosa, els va comentar, hi ha una casa que, que està aquí a Fonollosa i que us pot ajudar. No? I llavors és quan quan els meus pares van decidir anar-se a viure a Fonollosa i més després d'aquestes frases que hem comentat del director de l'escola, no? De tothom es mereix una oportunitat, necessitem gent com el Marc perquè les persones amb discapacitat formen part de la societat. No? I deixeu-me aquí fer una pausa, perquè ja sé que potser no té res a veure, no? Però lligat amb que la gent, que les persones amb discapacitat formen part de la societat, penso que el treball a la feina, el que estic fent jo avui aquí al final, és un exercici de dignificació, és a dir, el treball moltes vegades se'ns diu dignifica, vale, perfecte, però si la persona amb discapacitat no té l'oportunitat de dignificar-se, no té l'oportunitat de dir, vale, jo serveixo per alguna més que per estar al sofà, no? I no té i a més sabent que hi ha una llei que és la llei del 2%, que és aquella llei que diu que les empreses grans han de tenir un 2% de discapacitats a la plantilla, que aprofitant que sóc avui aquí, crec que és el moment de reivindicar-ho, no? I de dir, bueno, doncs que es faci realitat, no? Però res, continuant amb això que us deia de la lluita, no? Jo crec que és molt important i molt clau això que van fer els meus pares, no? Es van trobar una pedra al camí i van dir, no ens rendim, volem que el nostre fill vagi a una escola ordinària, vinga, som-hi, i després de seguida van trobar aquesta escola on jo em vaig poder desenvolupar com tocava, no? com els meus pares volien i com jo després vaig entendre que volia, no? També. I crec que això és una decisió valenta per part seva, perquè la decisió més normal i més natural i més lògica, potser, si ens parem a dir-ho tot, és no, com que ens ha sortit discapacitat, que vagi en una escola d'educació especial. I sense tenir res en contra de les escoles d'educació especial, ni molt menys, perquè crec que salven a moltes famílies i ajuden molt, però sí que crec que és condicionar-te una mica al futur. Llavors, crec que si de pas tinguéssim i si de pas servís aquesta xerrada per despertar una mica algú i dir, nois, que tenim un decret d'escola inclusiva que no està encara des del 2017, el tenim aprovat i no està encara desenvolupat com a tal, doncs vinga, senyors, posem-hi ja, perquè estem jugant amb la vida de moltes persones, no? Doncs jo crec que és molt important això, no? Lluita contínua i no conformar-se. Vale? Adaptació i canvi. Per què vaig aquí, no? Perquè tu, quan vas evolucionant com a persona i com a empresa, si se'm permet també, no? És molt important adaptar-te als canvis, no? Jo, per exemple, doncs, venia d'una escola rural on se'm feia fer tot i, de fet, no sé si veieu el ratolí, però aquesta cara que hi ha aquí és la meva cara, per tant, bueno, doncs aquí estava recollint patates, no? I me'n vaig anar a parar a una institució que volia ser un canvi continuista, diguéssim,
perquè vull anar cap a un institut petit on teòricament jo estigués millor, doncs estiguessin les meves necessitats més ben ateses i millor, no? Però no va ser així. Em vaig trobar en un institut on, primer, cap persona, sigui alumne o sigui professor, havia conviscut abans amb una persona amb discapacitat al lloc, a la família, a l'aula, tal, i això em va costar molt, perquè jo venia de 6 anys, sí, de 6 anys, o de, sí, 6 anys de persones amb les que jo havia anat creixent i amb les que havíem anat aprenent junts, no? I al final, doncs, em trobo amb que has de començar aquesta adaptació des de zero amb persones que se'm permetrà la comparació, però eren analfabets de la discapacitat absolutament, no? Llavors, doncs, aquí sí que és veritat que vaig patir una mica. Els últims anys ja van ser una mica millors, perquè jo vaig estar 7 anys allà perquè vaig partir-me el batxillerat per no anar tan estressat i això. I vaig estar 7 anys i és veritat que l'últim any vaig notar un canvi, no? I això crec que també és un aprenentatge que em vaig emportar d'allà, no? El canvi mai és fàcil, el canvi sempre és una muntanya, però si tu te l'agafes amb positivisme, amb ganes d'intentar i tornes, doncs jo crec que a vegades, honestament, penso que és la manera de fer les coses. Per això mai he entès, i tornant al símil una miqueta empresarial, no? Mai he entès aquestes persones que se'ls hi penja l'Excel, i sembla que se'ls hi hagi mort el gat, és a dir, que sembla que ara tenim un problema, ho hem de tornar a fer. No, doncs senyor, tornes a posar, tornes a intentar-ho, tornes a tal, intenta deixar coses, no? Aprenentatges, fer aprenentatges constantment, no? Jo en aquest cas vaig aprendre, no? Fent aquest canvi, vaig aprendre que no tothom estava sensibilitzat amb la discapacitat i moltes vegades, doncs, dono les gràcies d'haver après això perquè després crec que aquí és on va sorgir, no, de fet crec no, estic del tot segur que és on va sorgir el meu projecte, no? Perquè, bueno, perquè em va remoure moltes coses i perquè també tenia jo aquesta necessitat, no? Però sí que, tornant una miqueta al tema empresarial que dèiem abans, doncs no entenc jo mai això, les persones que rendeixen a la primera de canvi, a la segona, a la tercera, no, doncs torno a provar. I és veritat que segons quins problemes o segons quins hàndicaps tinguis, et costarà. Però torna-ho a provar, i fins que no surti, no paris. I al final, no tothom pot entendre el que tu pretens que entenguin, perquè és impossible, però la gran majoria jo crec que sí que ho va entendre. I jo crec que ara, quan me'ls trobo pel carrer, em miren de forma diferent a com em miraven abans. No? Crec que és molt important en aquest sentit. Això, afrontar situacions complexes. Bé, us presento el Dani. El Dani, com veieu, i mira que me l'estimo, però estava molt cascat, parlant en plata, estava molt cascat i ell, però com veieu, portava una cinteta aquí al braç, no? Ell era el capità de l'equip d'hoquei amb el que jo vaig començar a jugar, amb el que jo vaig descobrir l'esport amb 8 anys, no? Amb 8 anys vaig descobrir
esport i el Dani era el capità d'aquest equip i el primer dia, al contrari de tot el que no, al contrari de segurament tothom el que hagués fet, de dir no, clar, aquest ve treure'ns el lloc perquè té més agilitat que jo, que no era difícil tampoc, però perquè ell, pobre, encara no sé com jugava, però els dies que jugava i el cabron encara l'esperava perquè era porter, em va dir, vine, que jo t'ensenyaré com es fan les coses, no? O com es juga, no? I és important també aquesta figura del mentor, aquesta figura de la persona que t'ensenya i que no esperes res a canvi d'ensenyar-te les coses, no? Jo recordo moltes coses del Dani, no? Us he destacat aquí tres coses, que és la humanitat, la solidaritat i la comprensió, i podríem canviar comprensió per companyerisme, també, però em semblen tres valors que a l'hora d'ensenyar algú, si mai heu d'ensenyar algú en alguna empresa o en algun sentit de la vida, crec que són molt importants, no? I ara, si us hi fixeu, m'he posat una mica així més transcendent, perquè el Dani era una persona que era molt vital, que era una persona que a mi em va ensenyar moltes coses, però que ja no està entre nosaltres. Ell tenia una enfermedad degenerativa que se'l va endur molt jove, molt jove, però a mi, sincerament, em va deixar no, aquests tres valors, més tot el que vaig viure amb ell després, menys totes les experiències que després vaig trobar amb ell, no? Que crec que valen molt la pena i que crec que sense que el Dani hagués passat per la meva vida, doncs m'haguessin sigut difícils d'aprendre, no? Per tant, considero que ell, com a persona, em va ensenyar molt perfectament com s'havia de portar un procés d'aprenentatge, com s'havia de portar un procés d'aprenentatge a una persona i com, sobretot, s'ha de treballar sempre quan tu estàs ensenyant a algú a través de la comprensió, de la solidaritat i del tornem-hi, perquè jo, quan vaig entrar en aquest pavelló, jo no coneixia ningú, era nou, pràcticament no havia tocat mai una cadira de rodes, vull dir, una cadira de rodes elèctrica, vull dir, era tot, no? I em va agafar ell i recordo que em va dir per aquí. I segurament aquesta feina és difícil de fer, no? En el dia a dia d'una empresa, però quan entra algú nou, s'ha de fer aquesta feina. Sé que és cansat, sé que pots pensar, oi, és que em traurà el lloc, es farà amic del jefe i se n'anirà i em traurà el lloc i després em despatxaran. Pots pensar això i ser mal pensat, però també pots pensar, com va fer ell, no, en ajudar algú perquè beneficiarà a tot l'equip, no? Bé, aquesta foto que se'm veu somrient, per mi té molt de sentit també aquí, perquè moltes vegades la gent quan treballa, hòstia, situació complexa, tinc una reunió, no sé com me'n sortiré, o tinc una reunió que ja s'ha produït i m'ha sortit malament, no pel que sigui, no? I estan enfonsats en la misèria, no? I jo, en aquest cas, perquè us situeu, era un dia que tenia un dels meus monòlegs, no? Seva, amb un company monologuista, i recordo que perquè fos eren a les 5 de la tarda,
havíem dinat molt, havíem dinat una barbaritat massa, i hi havia molt poc públic. Era un teatre molt gros amb molt poc públic, ¿vale? I vam dir, bueno, fem la funció, fem el bolo. Després resulta que hi havia un nen que no parava de corretejar allà, una iaia que gairebé se m'afoga a mig monòleg, que li vaig haver de deixar la meva aigua perquè vaig pensar en un moment que se'ns n'anava i que tindríem un mort allà mateix. Però al final, amb totes aquestes coses que us estic explicant, que totes aquestes coses són reals, clar, el text em va marxar del cap. Perquè, clar, quan tu tens un nen corretejant, cuiclar, amb la iaia tossint, has de parar l'espectacle, donar-li aigua, se'm va anar el text del cap i jo anava pensant, beu aigua i et tornarà el text, que és el que faig normalment, no? Bec aigua, em torna el text o, no sé, o intento parar, pensar, respirar i que em vingui el text, no? Però no em va venir, no em tornava, perquè aquell nen estava corretejant, perquè no hi havia manera, perquè no... I el que vaig pensar és, surt d'aquí, acaba l'espectacle amb el teu millor somriure possible. No, que no se't vegi que no et saps el text. Acaba l'espectacle amb el teu millor somriure possible, surt d'aquí com puguis i després et cagaràs amb tot si fa falta, evidentment, i miraràs què pots millorar. Però has de treure el vol. I acabant el vol, un cop vam acabar de tot plegat i jo ja vaig acabar d'estar exposat al públic i el públic estava marxant, recordo que m'agafa el company que m'estava compartint amb mi escenari aquell dia i em diu, és que tu estàs acostumat a jugar al Camp Nou, sempre, amb la gespa tallada, amb tot a favor, no? I avui diu, has fet un màster perquè t'has acostumat a jugar en llocs on estava, ell em va dir, la gespa estava totalment gelada i la pilota no corria, no? Fent un símil futbolístic, no? I vaig pensar, hòstia, doncs potser has tret un aprenentatge de tot això, no? I en aquest sentit, què us vull transmetre amb això? El que posa aquí, no? En situacions adverses, està molt bé analitzar-se, està molt bé saber per què has fallat, però sempre traient la part positiva, no? Mai fustigant-te. I sé que això és difícil, sé que això és molt difícil perquè jo ara m'estic aprenent un text per aquesta obra de teatre que us deia al principi de la conferència i hi ha vegades que m'autofustigo, no? I m'he de frenar perquè penso què estàs fent, no? Però és molt important això, no autofustigar-se i sempre intentar sortir dels llocs amb el millor somriure possible, intentant no tenir mals records del lloc, perquè sempre, si algun dia hi has de tornar, crec que hi té molt a veure, no? Vale, una altra de les coses que m'ha ensenyat l'esport, que és que tu has de saber molt bé el lloc que ocupes, no? És a dir, jo, per les meves capacitats, jugant a bàsquet, en aquest cas era bàsquet, era absolutament conscient que fer 14 punts per partit i ser el millor jugador de l'equip era una cosa que no podia passar, no? Perquè jo no tenia les capacitats per fer-ho. Què feia? Intentar ajudar l'equip des d'una altra banda, no? Intentar ajudar l'equip des de la banda més d'apartar jugadors, de fer la feina més bruta, si se'm permet l'expressió, per ajudar
els jugadors que sí que tenien les capacitats per poder fer aquella canasta o aquells 14 punts per partit que us he comentat abans, doncs poder-los ajudar, no? I poder-los ajudar sabent que potser jo em matava i que no feia cap canasta, no feia cap punt, però que la gent de l'equip mateix em parava, ens trobàvem per la pista després o pel bar després fent la Coca-Cola i em deien aquell punt, aquella cosa, aquell tal. Vull dir que al final cadascú ha de saber trobar el seu lloc en un equip. No tothom pot ser Messi. No tothom pot ser Messi. Messi en aquest sentit ha fet molt mal i per tant cadascú ha de saber trobar el seu lloc en un equip, no? I en aquest sentit també que és una reflexió que sempre faig i mai encara no havia sortit aquí, no? La capacitat aquesta de que ens pensem que tot ha d'anar ràpid, tot ha d'anar de pressa, tot ha d'anar a la primera, i no, escoltem, tranquils, ja ho farem. Si les coses van i anem i no surten a la primera, perquè el més normal és que una persona amb discapacitat vagi una mica més lenta que la resta quan fa alguna altra cosa, perquè té alguna dificultat més. Sí, això no t'ho negaré, és el que és. Però, penso que a base d'ensenyar, a base d'explicar, a base de fer potser aquesta feina de mentoria, que us comentava abans que m'havia fet el Dani, es poden donar oportunitats a gent i es pot ajudar a que hi hagi gent que se senti part d'un equip, se senti integrat, se senti treballant, se senti bé, no? Fent la feina que fa. I res, que penso que en bàsquet el que em va donar és això, no? La importància del treball en equip i sobretot la importància de que no tothom pot ser Messi, que hi ha molts gregaris. Perquè Messi pugui fer la feina hi ha molts gregaris. De fet, ara us donaré una dada. No. En tota la carrera meva de bàsquet, que van ser 5 anys, si no recordo malament, sí, 4 o 5 anys, vaig fer 2 punts. 2 punts. I en un partit l'entrenador em va dir, va, anem a premiar-ho i anem a posar tot l'equip perquè ell pugui fer canasta, no? Vull dir que moltes vegades les coses s'han de treballar durant molt temps perquè surtin, no? I de seguida és, no, aquest no val. Bueno, no val perquè potser no li has donat l'oportunitat, però si aquest s'esforça, si aquest ho troba, potser acabarà valent per fer una feina, no? No per ser Messi, insisteixo, però sí per fer una feina secundària o per fer una feina que potser fins i tot tu no pots fer, no? Perquè no m'imagino la meitat dels companys que tenia aquí fent la feina que feia jo, perquè entre altres coses també hagués estat un desperdici. O sigui, hagués estat un desperdici. Si una persona que està acostumat a fer canasta la poses a bloquejar, no. La poses a fer faltes, no. Per entendre'ns, doncs, home, l'eliminaran abans, no? Vull dir que també ha de funcionar, un equip ha de funcionar amb totes les peces i com un engranatge, no? Bé, el que us deia, que m'he adelantat abans, no? Que moltes vegades els petits, les petites grans victòries són producte de moltes hores de feina, de molta gent que està a sota, en aquest cas recollint les pilotes, però en altre cas treballant, ensenyant-te, tal. I aquí tenim una imatge de
crec que és 3 o 4 anys abans d'aquesta altra imatge, que no sé si ho veieu, però és una pilota que no hi va, però ni de conya, i aquesta és la imatge del dia del partit que vaig fer a la canasta. L'entrenador d'aquesta imatge de dalt i d'aquesta imatge de baix és el mateix. És el mateix. Moltes vegades és el creure en que una persona pot fer les coses. I no pel fet de que aquesta persona sigui discapacitat, ja és que ja no la pot fer. No, moltes vegades no és així. No? I res, espero que amb aquesta última reflexió sobretot de treball en equip i de companyerisme al final, perquè crec que entre tots hem de treballar perquè hi hagi un mercat laboral més divers i perquè també hi hagi unes persones amb discapacitat més actives i que se sentin realment partícips d'una societat que no es té en compte, però per fer tot això necessitem que hi hagi algú a dalt de les empreses, en aquest cas, que pensi en que les persones amb discapacitat tenen talent per fer alguna cosa, no? I ara, per exemple, em ve al cap algú amb autisme que, per exemple, sigui un expert en temes informàtics, ¿vale? Pues potser et passa a tu la mà per la cara en qüestions informàtiques. Doncs per què no donar-li el cap d'informàtica d'una empresa a una persona amb autisme, que serà la persona més entregada de tota la plantilla, perquè la informàtica és la seva passió i la seva obsessió, no? Vull dir que això, de vegades, no hi pensem perquè pensem que una persona amb discapacitat és un llast. I jo, moltes vegades quan em diuen aquella típica frase de «ai, pobrecito», penso quanta feina ens queda encara per fer, Déu meu. Però penso, també és cosa de les empreses, de la societat, de la gent, que si veiessin més gent de cara al públic o més gent a dintre de les empreses, potser canviarien la seva visió de la discapacitat. No? I en aquest sentit, l'última frase que vull deixar-vos anar, i amb això ja acabo, perdoneu-me, és que vosaltres sou molt importants a l'hora de normalitzar la discapacitat, encara que us sembli que no. I teniu un deure, que és aquest 2%, que hauria de ser més, però aquest 2% que, per favor, fem el favor de complir-ho una senyora vegada, perquè hi ha molta gent esperant una oportunitat. I no només una oportunitat de treballar, sinó una oportunitat de veure un llum al final del túnel, no? Perquè si no se senten útils per a una societat, és molt difícil que hi hagi autoestima també. I res, dit això, bàsicament l'únic que em queda per dir és posa un treballador amb discapacitat a la teva empresa, no te'n penediràs. Moltes gràcies.